El número 2 d'Esquerra Republicana a Barcelona, Joan Tardà, ha estat aquest dimarts a Terrassa. En un restaurant del centre s'ha trobat amb el portaveu dels independentistes a la ciutat, Isaac Albert, i amb la candidata de la JERC a la comarca, Mireia Barcial. Tardà ha alertat que el que Catalunya s'està jugant en aquestes eleccions és la magnitud de la penyora que haurà de pagar per sortir de la crisi en forma de retallades socials. Per això, ha dit, els republicans buscaran aliances al Congrés amb partits d'esquerres, mentre que ha qualificat el PSOE de cavall de Troia de les polítiques de dreta. Esquerra Republicana de Catalunya es proclama com el partit fort del catalanisme davant d'una Convergència i Unió que diu s'afebleix a Madrid. Intentar que Convergència i Unió no es tornin a acovardir. És el catalanisme poruc. No tenen ni tan sols pebrots de parlar d'independència fiscal. Parlen de pacte fiscal. Si Esquerra Republicana és forta, nosaltres garantirem que Convergència i Unió no se'ns fongui. Per això reclamem el vot útil a Esquerra Republicana de Catalunya. Els republicans tenen com a aspiració el dret a decidir, tot i la majoria absoluta que sembla aconseguirà el Partit Popular. 15, 18, 20 diputats de Convergència, si els arribés a tenir, no amoïnarien gens ni mica el PP. 15, 20 diputats independentistes fem saltar la banca. Nosaltres no som capritxosos, no volem la independència perquè sí. Nosaltres pensem que Catalunya independent és un país solvent i amb capacitat de sortir-se molt més ràpidament. Tardà s'ha entrevistat posteriorment amb el comitè d'empresa de Ficosa a Viladecavalls. Ja ha dit que no al concert. El senyor Jáuregui